Si properament has d'escollir especialitat MIR, aquest vídeo t'interessa molt. Hi ha almenys 10 raons de pes per escollir geriatria. El geriatre és i serà un dels especialistes més buscats del sistema. Viurem al país més envellit del planeta i, malgrat que hi ha hagut un increment del 100% de places MIR en els darrers 3 anys, la previsió és que seguiran faltant geriatres. El geriatre és l'especialista que té una mirada més multidimensional. És expert en problemes clínics, però també en valoració i intervenció funcional, cognitiva, emocional i social, entre d'altres. Al geriatre li agraden els reptes. És especialista en persones que presenten múltiples malalties, així com en la presa de decisions difícils. El geriatre treballa tant en unitats mèdiques com medicoquirúrgiques, per exemple, ortogeriatria. Cada vegada més treballa de forma compartida amb altres especialitats en unitats i equips específics. La geriatria és tant una especialitat hospitalària, amb unitats específiques als hospitals d'aguts o als d'atenció intermèdia, com extrahospitalària, amb equips especialitzats d'atenció domiciliària i residencial. La geriatria és l'especialitat on els metges treballen de forma més interdisciplinària, compartint l'atenció dels pacients conjuntament amb altres professionals. Existeix una gran evidència sobre els beneficis de l'atenció geriàtrica especialitzada, reducció de la mortalitat, milloria funcional, reducció de costos, etc. La geriatria és actualment un dels camps en els que s'està fent més recerca i amb major nombre de publicacions indexades, també a les revistes de més prestigi mundial. Tu seràs expert en geriatria, però les persones que atendràs són expertes en la vida. Atendre persones grans és una experiència extraordinària i molt enriquidora. I finalment, la geriatria et farà una persona més feliç. Els estudis demostren que els geriatres són els metges més satisfets amb la seva professió i especialitat. Sigues més que un metge especialista i tria geriatria. Si malgrat tot tens algun dubte, contacta amb nosaltres.